Hola, avui us volia comentar un llibre que es diu Sofía de los Presagios, de l'autora Gioconda Belli. És una autora nicaragüense, és poeta i novel·lista, i jo aquest llibre el vaig llegir fa molt de temps, però em va impactar molt per la força del personatge principal, la força femenina, i és un llibre que parla de la seva vida, de les lluites internes i del poder de les dones, bàsicament, de com una dona es fa forta a si mateixa, com lluita contra l'opressió masclista que la envolta i dins d'un ambient molt màgic, molt voluptuós. Està ubicat a Centroamèrica i té molta sensualitat, molt erotisme. És molt maco. Tant de bo pugueu gaudir d'ell. Bon Sant Jordi a tothom.